El derbi Granollers-Barça va tornar a caure del cantó blaugrana, 29 a 34, tot i que en aquesta ocasió el Fraikin va aconseguir tenir contra les cordes dels de Xavi Pasqual ben bé 40 minuts. La primera meitat va ser totalment granollerina, amb un equip molt intens i amb les idees molt clares en atac. El Barça va aconseguir una lleugera avantatge en els primers minuts de joc, que el Fraikin va capgirar, arribats a l'equador d'aquest primer temps. L'entrada sota pals de Pol Sastre va donar consistència defensiva a l'equip, que va aconseguir marxar al descans 3 amunt, 18 a 15. Los primeros 30 minutos yo creo que son unos primeros 30 minutos de jugarles de tú a tú. Eso ya, jugarle al Barcelona de tú a tú es muchísimo, muchísimo decir. Yo creo que hemos disfrutado mucho en la pista, tanto nosotros como la afición. Lástima pues eso de que llega un momento en el partido donde un pequeño parcial se hace un parcial, ¿no? Y entonces en ese parcial ya ves que el partido se pone muy cuesta arriba. Remontar partidos contra el Barcelona, creo que hay muy, muy poquitos equipos en la tierra que puedan remontar partidos cuando se te ponen 5 arriba, y en este caso pues yo creo que igualmente el sacrificio del equipo como toda la temporada hasta el último momento, pues pelea, lucha, entrega, nada que decir, una maravilla poder llevar a este equipo y un día por, para haber disfrutado. Yo creo que nos falta el resultado, però estem parlant de jugar contra el Futbol Club Barcelona. No? A la represa el Barça va prémer l'accelerador i amb un parcial de 0 a 4 empatava el partit. Els de Viver, però, van tornar a mostrar la seva actitud guanyadora, aconseguint forçar uns minuts d'alternança al marcador. A partir del 10 de la segona, però, els blaugrana van començar a obrir forat poc a poc, amb un Saric molt inspirat sota pals i Karabatic i Tomàs en mode golejador. La victòria va tornar a ser blaugrana, tot i que dissabte el Barça va haver-se d'aplicar de valent per acabar sumant dos punts intranscendents davant un equip a qui coneixen prou bé. Jo crec que ells són molt fidels al seu estil, no? I a la seva filosofia. Saps que defensaran 6-0, que correran el contraatac per fer després els canvis, després amb atac saps que els extrems sense pilota et circularan, mouen molt bé la pilota, el 2-2 que juguen al mig l'Álvaro i el Niclas sempre fa mal perquè sempre desequilibren i els hi dona avantatge als dos laterals, d'un costat i de l'altre tenen llançament exterior, és un bon equip. Quan un equip queda tercer a la Lliga i ha estat capaç de guanyar el segon a casa i a fora és per alguna cosa, no? I quan un equip juga a la final de la Copa Sobal és per alguna cosa, i quan un equip juga a la final de la Copa del Rei, si passa a les semis també, està la Final Four de la Copa del Rei, també s'ho ha guanyat. Per tant, estem parlant d'un dels millors equips d'Espanya. Un derbi que tanca la temporada al Palau d'Esports de Granollers i que deixa la Lliga només una parada del final. Els homes de Viver jugaran l'última jornada de la competició domèstica a domicili, a la pista del Zamora.